Hola, iniciem el repàs al temps en aquesta jornada de dilluns, on en conjunt hem parlat d'un ambient força tranquil. Si bé durant la matinada i fins a mig matí hi ha hagut el pas de bandes de núvols alts i mitjans, però entre mig matí i durant gairebé tota la tarda ha lluït el sol arreu del país. Estem molt pendents d'aquesta borrasca que s'aprecia amb el dibuix que fa la precipitació entorn d'ella a l'oest de la península Ibèrica. No ens afectarà de cara a dimarts, però sí de cara a dimecres, si bé arribarà amb bandes de núvols i massa de precipitació, però ja molt desgastada. Anem a veure ja la previsió per dimarts, en conjunt marcada per un matí molt tranquil. Hi haurà alguns estrats baixos al sector central del litoral sense més conseqüència i també alguns bancs de boira o boirina matinals, sobretot a valls fondalades de l'interior. La temperatura mínima serà molt semblant a la d'avui, si bé tendirà a pujar una mica, per exemple, al Pirineu. I d'altra banda, durant la tarda parlarem d'una situació marcada per l'augment dels núvols alts i prims, sobretot per l'oest del país, per l'eudi del sistema frontal i alguns núvols baixos que es formaran al final del dia a la meitat sud de la costa. Dimecres vindrà marcat per aquest front que creuarà i que deixarà tant a l'oest com al centre del país precipitació i molt de núvol. Encara dijous se'n podrà escapar algun ruixat, però divendres parlarem de bon temps. De moment, això és tot.